Una cosa molt interessant d'11 és que els empleats no s'ha tingut en compte que tinguessin un currículum dintre de la banca, no? I això em sembla molt maco, perquè ells han sigut també víctimes d'abusos bancaris i parlaran amb els clients d'una altra manera. Més de tu a tu, dir, mira, jo he patit això. A tu també segurament t'ha passat. Escolta, vine aquí amb mi, que aquí estaràs bé, no? La gent no arriba a ser conscient de la mala praxis amb la que viuen cada dia, de com els enganyen cada dia. Una de les coses que hem de conèixer, tot allò que la banca tradicional ha fet mal fet, perquè, de fet, com a 11 venim justament a fer tot el contrari. Els bancs són un lobby molt important. Tenen controlada la premsa, els mitjans de comunicació o la mateixa televisió. Tenen tot el poder, no?